Per damunt de totes les expectatives, una de les grans novetats del Carnaval Espluguí d'aquest any, el Carnaval Infantil de diumenge a la tarda, va plegar mig miler d'espluguins al pavelló del Casal. A proposta de diferents comparses, un grup de pares i mares de la Comissió Cívica del Carnaval va organitzar la festa pels més petits, incloent l'espectacle infantil que fins ara s'oferia al carrer el dimarts de Carnaval. Traslladant-lo a diumenge i oferint-lo en un recinte tancat, va cridar l'atenció d'uns 200 nens i nenes que van ballar acompanyats per la visita de Sa Majestat Carnestoltes 31è i tota la seva família. Després es va fer una desfilada de disfresses sense concurs i un berenar popular.